Per primera vegada en la seva història, la nova Muixeranga d'Algemesí ha alçat l'alta de 6 fora de la ciutat, concretament a Vilafranca del Penedès. La colla es mostra satisfeta de la seva progressió. La nova Muixeranga d'Algemesí ha participat en les festes de Vilafranca del Penedès, convidats per la colla dels xicots de Vilafranca, a més que uneix una llarga relació, una festa en la que també van participar els falcons de Vilafranca. La nova Muixeranga va acceptar aquest acte com un repte en el que pretenien i aconseguiren alçar per primera vegada l'alta de 6 fora de València. Des de la nova Muixeranga aconseguir aquest fet era molt important per les conseqüències tant socials com tècniques per a la colla. Nosaltres teníem molt d'interès en aquesta actuació perquè l'alta de 6, que era la figura més emblemàtica que volíem tirar allí a Vilafranca, és una figura que mai havíem llançat fora del País Valencià, que la nova Muixeranga mai havia fet fora d'Algemesí, i a més el goig que dona portar quasi 200 persones per a poder tirar-la. Això és un senyal que la colla està viva, està en pleno rendiment, i era per a nosaltres molt important, després d'haver estat tot el curs anterior treballant-la, poder portar-la fora d'Algemesí, fora del País Valencià, a una plaça tan castellera com ho és la de Vilafranca del Penedès. La nova Muixeranga es troba ara en un moment d'expansió i creixement. Amb al voltant de 300 socis, la colla ha aconseguit el repte de realitzar i assolir la 6a en la trobada de Muixerangues en la processó de la Mare de Déu de la Salut i ara per primera vegada fora d'Algemesí. Jo personalment pense que l'alta de 6 era una figura que sí que podíem haver fet abans tècnicament perquè teníem gent per a pujar i per a vestir-la, però no teníem prou gent per a la pinya, no sols perquè això pugui caure o no pugui caure, sinó perquè la pinya és necessària perquè la figura es quede falcada tant per fora com per dins. I això era el que ens faltava una miqueta per a poder assolir-la des de l'any 2008, que la tirarem per última vegada sencera, perquè en el 2007 la tirarem sencera, en el 2008 la fèrem però ens vàrem caure i va ser un poc de despago, ja no l'havíem tornat a fer, i ara a poc havíem vist que per a la trobada esta passada, de la trobada de Muixerangues que farem en el mes de juny, que podíem assolir-la, vàrem estar treballant molt, no sols els dissabtes a l'assaig, sinó també fent assajos divendres per la nit, exclusius d'això, veient una resposta grandíssima de la gent que només exclusivament venia a fer la pinya, i ha sigut un goig veure com la gent s'ha volcat en això. Ja no sols és haver assolit la 6a, sinó el que suposa que la gent està en la faena i està en voler fer gran la colla, que és el que estem aconseguint. I també després de la trobada veiem que igual era possible també tirar la Mare de Déu, mai l'havíem tirat en la Mare de Déu, la 6a, perquè també en la trobada comptes amb la pinya castellera, en la Mare de Déu som només nosaltres, però també quan veiem el riu de gent que s'havia apuntat per a vindre a les actuacions de Mare de Déu pensarem que era un bon moment i també ho farem. I ja després, quan ens diguérem de l'intercanvi amb els xicots de Vilafranca que vingueren ells a la trobada, nosaltres anàvem allí, pensarem que era un moment ideal per poder-ho fer. Però tenim una miqueta de por perquè tampoc sabíem si la gent es voldria desplaçar cap a Vilafranca per poder-la fer. I hem vist que sí, que la gent està molt implicada en que la nova Muixeranga siga una colla gran. L'acte a Vilafranca ha estat un fet històric per a la colla que espera continuar en la mateixa progressió.